Hola, el meu nom és Anna i el meu projecte es diu Filando. Filando té dos tipus de productes diferenciats. Per una banda està el bordar sobre paper, sobre fotografia antiga, i per una altra banda la història de vida. El bordar sobre fotografia n'hi ha com dos tipus diferents. Per una part està el que és la creació d'obra per galeries o per poder col·laborar en diferents entitats. Per una altra part està l'encàrrec personal, que és que la persona m'envia una fotografia, jo treballo sobre ella i després aquesta persona la regalo, se la queda. I després la història de vida n'hi ha com dos productes diferenciats. Una és la bàsica, que faig recull de tots els documents i de les fotografies per analitzar-los i posar-los un poc en el context de la persona. I per una altra banda està el que és la Premium, que porta a més una fotografia bordada que es converteix en la portada de la història de vida. Jo crec que un poc fruit de la meva trajectòria professional, perquè porto 20 anys treballant com a treballadora social, em vaig donar compte que el que més disfrutava era escoltar a les persones, no? I formar part un poc de la seva història. I vaig a començar a replegar tota aquesta informació i vaig crear el que és la història de vida, no? Baixar a terra un producte que està quasi sempre en el món acadèmic i que qualsevol persona puga tindre la història de vida del familiar. Guanyar el premi, a part de que m'ha donat superil·lusió, jo crec que és una oportunitat molt gran de donar difusió a aquest tipus de productes i que la gent sàpiga que estic jo per escriure la història de vida d'aquest familiar.